Bé, bona tarda i benvinguts, benvingudes a aquesta segona conferència dintre del marc que ha organitzat la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Reus amb motiu de la Capitalitat Cultural de Reus 2017. Recordar ja que el 4 de desembre es clourà aquest cicle amb una conferència sobre les comunitats jueves catalanes en l'actualitat avui dia i que vindrà la seva primera sortida oficial fora de Barcelona, el cònsol d'Israel a Barcelona. Per tant, tancarem aquest cicle el 4 de desembre. Bé, el títol de la conferència d'avui, l'Holocaust dels jueus catalans, també es podria dir una mirada diferent a l'Holocaust, Ot Mabat al-Shoah, i ho dic en hebreu perquè només va sortir l'anunci d'aquesta conferència a les xarxes socials, me va dir un amic que hi havia molta polèmica amb el títol d'aquesta conferència. I llavors, perquè sembla ser que algunes persones consideraven que això de l'Holocaust dels jueus catalans, que això era una ficció. Bé, és una opinió. Jo el que puc dir és que us explicaré la meva convicció de que va haver jueus d'origen català que van morir i que se sentien molt vinculats a Catalunya i després vosaltres traieu les conclusions. Però hi ha temps per tot, hi ha gent que té temps fins i tot per opinar de coses que no coneix. Deien que no hi havia hagut un holocaust de jueus catalans. Dic, bé, doncs molt bé. Bé, doncs així entrem en polèmica i en matèria. Comencem una mica la nostra història, la història dels jueus aquí a casa nostra, i crec que una manera bé de començar és parlar de la polèmica judeocristiana, dels orígens d'aquesta presència jueva. La presència jueva a casa nostra ve de lluny, segurament el segle I, el segle II, potser trobarem alguna làpida que ens parlarà d'abans i tot, però cal saber, per exemple, que ja al mitjan del 360 aproximadament, el senyor Aureli Prudenci, un pagà, es converteix al cristianisme i evidentment coneixia el judaïsme i sabia que hi havia jueus a prop d'ell, perquè va escriure un tractat criticant els jueus i dient-los que la fe veritable era la fe cristiana. Per tant, quan una persona escriu un tractat d'aquesta magnitud i que coneix el judaïsme, vol dir que hi ha jueus a prop d'ell i que coneix la religió jueva. Posteriorment, la famosa carta encíclica, per recordar que ve aquesta presència ve de molts segles enrere, d'aquesta carta encíclica del bisbe Sever de Menorca, que diu que de forma miraculosa els jueus de les illes s'han convertit al cristianisme espontàniament. Evidentment, se sap que alguns se van convertir de grat i altres no, i més va ser una pressió que no voluntàriament. I després el bisbe Sever doncs, reclamava que a la resta, a la península, els bisbes fessin els possibles per aconseguir aquestes conversions miraculoses. Sembla ser que no va tenir acollida aquest prec del bisbe Sever, però sabem que hi havia jueus a la península, jueus a les illes. Per tant, la presència de comunitat jueva molt antiga. És curiós, a vegades passem els segles molt ràpidament, i massa ràpidament i tot, i aquí parlarem una mica de què passa al segle XIII amb els jueus aquí a casa nostra, però pensem que són segles, entre el segle IV, el segle VIII, el segle X, que no es defineixen molt bé les fronteres entre el cristianisme i entre el judaïsme. I en moltes ocasions ens trobem documents que ens poden semblar una mica sorprenents. Per exemple, el bisbe Amoló de Lió, al segle IX, criticava que els cristians de Lió preferissin anar a sentir els sermons a la sinagoga dels rabins que no a l'església dels capellans. Hi ha molts documents d'aquest tipus, no?
també potser ens sorprendrà que a vegades quan hi havia aquelles sequeres, doncs en alguna ocasió, segles XI, segles XII, doncs quan se demanava la pluja i se feia alguna professó, moltes vegades també li deien als rabins i als jueus que sortiguessin a demanar la pluja a veure què passava, si plovia o no. I, per exemple, va passar a Zamora una vegada que justament va ser després de sortir els jueus que es va posar a ploure. Però bé, són aquestes confusions que hi havia, que no estava molt limitat el món cristià per a algunes persones ni el món jueu. I parlo del segle IX, quan el bisbe Moló i altres bisbes propers doncs els expliquen als seus fidels que han d'anar a l'església, no a la sinagoga. El pas dels hebreus, com ens apareixen a la documentació fins al segle XI-XII, al segle XIII passa a jueus, és un símptoma de que alguna cosa havia canviat. El segle XIII és el segle d'or dels jueus catalans, són entre el 2 i el 4% de la població, tenim literats, tenim persones de cultura, tenim persones molt capaces al costat dels nostres comtes reis i tota la tensió doctrinal, sobretot religiosa, que es va acumulant, ens queda reflectida en el segle XIII, en aquest canvi d'hebreus, una denominació ètnica molt neutra, que passa a ser jueus. I curiosament, al segle XIV explicarem que comença a haver molts aldarulls i molts problemes pels jueus catalans. Pensem que al segle XIII els jueus catalans, que hem dit que era el 2 o el 4% de la població, aporten a la corona entre el 30 i el 40% dels seus recursos econòmics any rere any. I hem d'entendre una mica aquest efecte que tenien els nostres comtes reis per les comunitats jueves, perquè eren la seva propietat i si de sobte es convertien tots al cristianisme deixaven de pagar impostos i si els nostres comtes reis havien de demanar permís a les corts per tot, per fer una guerra, pel que convingués i no tenien recursos, imagineu-vos que tots els jueus catalans d'aquells segles XII, XIII s'haguessin convertit al cristianisme, els nostres comtes reis haurien sigut pobres de solemnitat i la capacitat política que haurien tingut encara hauria sigut més petita. Per tant, hi havia jueus també al segle XIII. A mi em fa gràcia quan això els expliques als Estats Units, no? Pels americans això del segle XIII quasi que no ha existit, no? Però sí, els hem d'explicar a vegades als jueus americans que al segle XIII hi havia jueus i no és una cosa estranya a Europa i al segle XII. I aquest canvi que hi ha d'aquest segle XIII, que és l'edat d'or dels jueus catalans, aquí, a aquest segle XIV. El segle XIV canvia molt, ja diem que a la documentació comencen a aparèixer aquest jueu, i què apareix posteriorment? Què tenim documentat? Què va passar? No era només un canvi de nomenclatura, sinó que ja el 1320 hi ha les primeres matances de jueus a la península i són al nord de la província d'Osca, a Montclús, i curiosament l'antijudaïsme ve de França. Els pastorells, unes persones que volien tornar al cristianisme auster de pobresa, van començar a intentar convertir a tots els jueus que hi havia al sud de França i els que no es volien convertir es mataven directament i després van passar al Pirineu d'Osca i van intentar repetir el mateix, amb la sort de que quan van passar als Pirineus els nostres comtes reis doncs es van fer fora, es van perseguir i fins i tot van penjar a uns quants d'aquells alborotadors fins que van tornar a marxar cap a França. El detall interessant és que aquí se'ls va vetar l'accés a aquesta gent, se'ls va rebutjar, se'ls van tornar cap a França, però hi havia tensió. El 1348, la pesta negra. Tothom diu que la pesta negra la provoquen els jueus i que tota la mortalitat, que en alguns llocs és del 50% i a vegades més, que la provoquen els jueus. Per tant, matances, malgrat que moltes vegades els calcs catalans i a les jueries d'altres llocs de la península col·locaven els jueus els seus propis morts a les portes d'entrada perquè veiessin que ells també morien. Però bé,
corria la veu de que els jueus estaven enverinant les aigües i que la culpa de la pesta era dels jueus. Per tant, unes matances molt notables a tota la península. Curiosament han trobat l'enemic, l'enemic és el jueu, ell és el culpable de... Podia haver estat l'element musulmà, que també n'hi havia. No, van triar el jueu, i el jueu doncs, va patir. El 1391, tota la península, i aquesta vegada el cop antijueu ve del sud de la península, de Sevilla, on el Ferran Martínez diu que els reis realment volen que tots els jueus se converteixin en el cristianisme, i que no gosen a dir-ho, perquè estan... són una mica esclaus, estan una mica en mans dels jueus de la península. I per tant comença a argumentar i comencen a convertir a la força tots els jueus que troben al sud de la península i els que no els maten. I després van pujant cap al nord, cap a València, cap a Catalunya, cap al nord, cap a Perpinyà, i aquest 1391 suposa un cop molt fort per a les comunitats jueves catalanes. Pràcticament desapareixen. A Barcelona desapareixen, a Girona en queden molt pocs, a Lleida molt pocs, a Tarragona també molt pocs. Molts jueus catalans marxen a l'Aragó per continuar vivint com jueus, i això ho veurem després. Aquesta afinitat entre els jueus de l'Aragó i Catalunya surt després a Grècia, surt després a Israel, surt a altres llocs, marxen de Catalunya. Alguns abans ja havien marxat als Balcans, quan van veure aquest tibantó que hi havia a casa nostra. Una altra manera d'intentar convertir els jueus catalans va ser el que va passar la disputa de Tortosa. Realment les comunitats jueves ja al regne ja estaven molt malmeses, però encara al País Valencià, a l'Aragó encara estaven prou potents, perquè el rei no havia marxat el 1391, quan va veure que totes les comunitats estaven arrasades completament, i el rei havia romangut allà a Saragossa, i per tant les comunitats allà havien aguantat prou bé. Per tant, la disputa de Tortosa, què pretén? Bé, convocarem a tots els rabins de les comunitats jueves que vinguin a Tortosa, i jueus convertits al cristianisme que dominaven la llei jueva seran els seus oponents. Intentarem convèncer-los que estan equivocats. I va ser 2 anys de disputes. Molts jueus, molts rabins van renunciar a la defensa de la fe jueva i hi va haver moltes conversions, en aquest cas no sota l'amenaça de la mort. Hi ha moltes persones a Saragossa i altres llocs de l'Aragó, i a Falset i altres llocs que es van convertir al cristianisme. Però el 1391 ja marca un cop molt dur als jueus catalans, i també apareix amb molta força, i apareixerà amb molta força, el fenomen del criptejudaïsme. Tots aquests jueus catalans que només portes en fora són cristians, i que portes en dins són jueus, i que per tant estimularà d'alguna manera l'actuació de la Inquisició a casa nostra. Bé, el 1492 ja són expulsats, això ja ho sabem tots, però aquí a la península el tema encara continua, la persecució encara continua. Tenim els famosos llibres verds al segle XV, quan en teoria ja segle XV, segle XVI ja no hi ha jueus, els cognoms de les persones, els determinats cognoms, que després veurem, doncs pressuposen que fa 2, 3, 4 generacions aquestes persones eren jueves. Per tant, encara que siguin ara cristians i devots, no poden accedir a alguns oficis, i són molts oficis, i són precisament oficis vinculats amb la medicina i vinculats amb altres oficis que havien treballat durant generacions els jueus. Per tant, hi ha moltes limitacions. Us convido a veure aquests famosos llibres verds, estan publicats, en el que es veuen els cognoms, i van seguint aquest cognom Valls, ve de la família tal, que vivia en tal localitat, per tant, tots els que continuen amb aquest cognom doncs venen de jueus i tenen la sang contaminada. Posteriorment ve d'aquesta contaminació, el segle XVI, els expedients de neteja de sang. Hi ha molta gent que el que ha de fer és corrompre a sacerdots perquè li canvien el cognom.
per exemple, els Valls, el Santa Fe, etc., Sant Àngels, posi'm de cognom López o posi'm de cognom una altra cosa perquè desaparegui això, perquè si no tindré problemes durant generacions. I per tant, doncs, és un problema que s'arrossegarà. Pensem que la Inquisició segueix treballant el segle XVII, el segle XVIII, el segle XIX, aquí a la península. És un tribunal de segles, perseguint ben bé ja no se sap el què. Bé, estem arribant ja a l'Holocaust i recordar que a vegades trobes amb persones que diuen «Home, d'això de l'Holocaust ja se n'ha parlat massa». Bé, és una opinió, jo crec que s'hauria de parlar molt i s'hauria de reflexionar, encara més perquè una salvatjada d'aquest tipus que passa a Europa no torni a passar. No estem protegits de que tornin a matar la gent de manera industrial. Per tant, jo crec que se n'hauria de parlar. I poso entre interrogants aquesta utilització dels termes fora de context, que això me molesta bastant. Hi ha molta gent que ens molesta que les coses se regalin gratuïtament. Fa un temps que regalen a moltes persones nazi i així de qualsevol manera, no? Perdonin, hem de ser curosos amb els termes. Què vol dir nazi? Nazi és una persona que era del Partit Nacional Socialista Alemany, etc, etc. Si vostè vol insultar una altra persona, busque-li un altre insult i si és possible no l'insulti, que és molt més saludable parlar, no? I dialogar. Per tant, últimament s'utilitza de qualsevol manera, jo crec que s'hauria de ser molt curós i que desqualifica la persona que l'utilitza per insultar. Val? I després, en quant a l'Holocaust, doncs també, tres quarts del mateix, moltes vegades se parla alegrement de l'Holocaust, No, hi ha hagut molts genocidis, desgraciadament, hi ha hagut atrocitats, desgraciadament, moltíssimes, n'hem tingut fa poc temps als Balcans, fa molt poc temps, el que va passar als Balcans va ser molt gros i va passar aquí a prop, però l'Holocaust és un tipus de genocidi molt especial i únic, gràcies a Déu, únic, en el qual el govern, amb tots els mecanismes que té, de manera massiva i planificada, decideix exterminar un nombre de persones, molts milions de persones. Per tant, crec que s'ha de fer una reflexió sobre aquesta utilització d'aquests termes, que últimament, amb massa alegria i sense brillantor, s'utilitzen molt, molt alegrement. Bé, estem arribant a l'Holocaust. Havíem parlat dels jueus que van ser expulsats el 1492, ja ens anem apropant al punt i tornem a recordar el mateix. Vull dir que aquesta presència de jueus per catalans a casa nostra que parlaven català, que està demostrat que parlaven català, que fins i tot els rabins, els seus documents en sec fan aljamia judeo-catalana, que vol dir català escrit amb caràcters hebreus. Textos que cap israelià, si no sap català, podrà traduir mai. Per això a vegades se'ls envien a altres. Perquè diuen, això igual és aljamia judeocatalana, diu sí, i frases senceres. Per tant, recordar aquesta presència, aquesta làpida la podeu veure al Museu Diocesà de Tarragona, la van trobar els pallaresos, vull dir, no estem parlant de Galícia, d'aquí mateix, i encara no és segur si és del segle V o del segle VI, la majoria opinen que és del segle VI. Es fa molts anys d'aquesta presència de comunitats jueves aquí a casa nostra. Bé, la pregunta, què passa amb les comunitats jueves catalanes que van ser expulsades, eliminades el 1492? Què passa? Igual tindran raó aquestes persones que diuen que això és un invent, això dels jueus catalans i l'Holocaust. Doncs comencem per Roma, una ciutat ben coneguda. Doncs primer s'ha de dir que els jueus catalans, perquè està documentat, jueus catalans que van arribar a Roma, doncs no van ser rebuts amb gaire entusiasme. Per això va passar tot arreu, amb els jueus catalans, els aragonesos i els castellans. La majoria tenien uns oficis, per exemple, quan van anar a Perpinyà, de sobte hi havia una concentració de sabaters, de ferrers, enorme.
si abans se guanyaven malament la vida els sabaters jueus de Perpinyà, imagineu-vos quan van començar a venir els sabaters jueus catalans i aragonesos. Això va ser un desastre. Per tant, per qüestió de supervivència, no, els seus correligionaris estaven esperant que marxessin a una altra localitat. Bé, hi va haver un grup molt gran de jueus catalans que van decidir marxar i radicar-se a Roma. Van estar junt amb la comunitat, els jueus catalans, com els jueus castellans, com els jueus aragonesos, uns quants anys, fins que el 1517 ja no van poder resistir més. I els jueus catalans van crear una comunitat seva, la comunitat dels jueus catalans, que va durar fins al segle XX, fins al 1904. I aquesta comunitat jueva catalana se va reforçar el 1527 amb els jueus aragonesos. Això va lligat amb allò que dèiem que ja la península, al segle XIV i al segle XV, molts jueus catalans havien anat a viure a l'Aragó i que molts rabins catalans havien dirigit durant segles les comunitats jueves de l'Aragó. I per què els aragonesos, en aquest cas, s'ajunten amb els catalans durant més de uns 400 anys? Senzillament perquè s'havien discutit amb els jueus castellans, els aragonesos. No s'havien posat d'acord com crear una escola jueva allà a Roma i no es van entendre els jueus aragonesos amb els castellans i sí que es van entendre amb els catalans. Per tant, van crear la comunitat dels jueus catalans i aragonesos que va durar fins al 1904. I algú dirà, bé, a lo millor eren 4 o 50 o 60, eren poca gent. Doncs el 1868, que és l'última dada que se té, hi havia 4.995 jueus a Roma, vora 5.000. Doncs aquesta sinagoga tenia 833 jueus, 17%. Podem discutir si el 16, algo, el 17, 20 i algo. El 17% dels jueus a finals del segle XIX de Roma eren d'aquesta comunitat que tenien ritus propi, ritus diferenciat. I aquesta és la gran sinagoga de Roma, que l'any 1904 doncs va acollir a totes les comunitats i totes les comunitats que hi havia es van fondre amb aquesta gran sinagoga que algú potser de vosaltres l'ha pogut visitar allà a Roma i a partir d'aquí desapareix una mica aquest rastre d'aquesta comunitat i després amb l'Holocaust més. Però hi va haver del 1517 fins al 1904 una comunitat específica de jueus catalans i jueus aragonesos a Roma. Bé, algú dirà, bé, doncs això és una casualitat. Molt bé, doncs anem més junt, anem a Istanbul. A Istanbul hi havia una altra comunitat catalana diferenciada de totes les demés. I bé, com que tenim les dades, les podem exposar. El 1600 hi havia 60 focs, aproximadament 200 i pico persones. El 1650, 80 focs, juntament amb 18 comunitats més, i aquesta comunitat va durar fins al segle XIX, segle XX, quan van començar les persecucions dels jueus pels governs turcs. Se va complicar la vida dels jueus turcs a finals del segle XIX. Istanbul, però bé, no era només Istanbul, perquè, per exemple, a la comunitat d'Edirne, també a Turquia, una de les comunitats catalanes que hi havia era la comunitat jueva catalana, era una d'elles, i el segle XIX encara tenen un ritual propi, el qual és molt graciós, per dir-ho d'alguna manera, perquè el judaïsme, si s'ha caracteritzat fins al segle XIX-XX, ha sigut per ser molt rigorós i no tolerar massa bé la dissidència en res, ni amb la pregària, en pràcticament res. Resulta que ja ens trobem una comunitat jueva, la de Edirne, que tenia un ritual propi. Això què vol dir? Que tenien algunes pregàries pròpies. Per exemple, no tenien rabins. Semblarà una tonteria, però no. Amb els rabins de les comunitats jueves catalanes se deien marbits Torah, difusors de la Torah, i com aquestes, uns quants detalls que ja venien de quan estaven aquí a la península. Aquesta comunitat d'Edirne era el 10% del total de la comunitat a començament del segle XX. Per tant, no era una broma. Penseu que eren comunitats molt nombroses les de l'imperi otomà. I bé, per si no hi ha prou dades, apareixerem jo crec que amb la més contundent,
que és el tema de Salònica. A Salònica no és que n'hi hagués una comunitat catalana com a tal, amb els seus llibres de pregàries específics, no, n'hi havia dues, la vella i la nova, i tenien 70, 90 focs, podem dir quasi unes 400 persones, aproximadament, se movien entre 300, 400 persones cada comunitat durant aquest període que nosaltres tenim. El motiu de la discussió, doncs el 1615 es van discutir per un tema de pagament d'impostos. Jo crec que pago massa, tu pagues poc, tu pagues molt. Al final se van segregar i hi va haver dues comunitats jueves des del 1515 fins a l'Holocaust separades. O sigui, comunitats jueves catalanes amb els ritus propis, amb la figura dels marbits Torà, amb altres 20 comunitats jueves que hi havia allà. I els tenien els seus ritus i els seus rabins. I qui era el segon rabí d'aquesta primera comunitat jueva abans de la segregació? El seu nom, Josef Al-Tortusí. No cal ser molt espavilat per saber d'on venia aquesta persona o què reivindicava amb aquest cognom, Al-Tortusí. El 1663, el rabí de la comunitat vella es deia Abraham Catalán. Home, doncs no està malament. I, per tant, durant 400 anys fins a l'Holocaust, que després ja l'extermini, després veurem que algunes persones se van salvar i que avui dia se pot parlar amb elles i diu no, nosaltres som jueus d'origen català. Que això no és una broma, que això és molt seriós. Durant 400 anys aquestes dues comunitats jueves catalanes amb els seus propis rabins, amb els seus llibres de pregàries, amb característiques pròpies, perquè les restes comunitats eren més ortodoxes, però ells tenien, aquestes comunitats, aquest tipus de ritus que és molt sorprenent. Hi ha molts rabins que els costa d'acceptar-lo avui dia, que hi hagués aquesta pluralitat. També hi va haver una comunitat jueva fins i tot a Israel, a Safed. No sé si algú de vosaltres ha visitat Safed. Doncs allà també va passar una cosa molt curiosa. Hi havia jueus cordobesos, hi havia jueus de Castella, hi havia jueus aragonesos, i quan van arribar els catalans se van juntar amb els aragonesos i van tenir la seva comunitat jueva durant molts segles allà a Safed. Per tant, és una història que es va repetint. Jo crec que és important reflexionar sobre l'Holocaust, creure en aquesta utilitat de la memòria. Reivindico la figura del doctor Jaime Vándor, que va venir diverses vegades aquí i que va ser un nen salvat a Budapest, a les cases espanyoles de Sant Brit, i que durant tota la vida ell se va dedicar, entre d'altres coses, a explicar doncs lo cruel que pot ser el món i lo cruel que poden ser les persones. I ell reivindicava explicar-lo perquè no torni a passar en cap lloc més. Per tant, la història també sorprenent del Jaime Vándor és que el seu pare estava a Barcelona quan comença l'Holocaust a Budapest, perquè creia que hi havia més futur a Barcelona que no pas a Hongria, i els agafa pel mig la guerra, i la mare es troba amb dos nens petits allà. I la seva mare, que no era sefardí, que de cap manera podia ser protegida pel consulat, però Sant Brit tenia una visió oberta de les coses, doncs va dir que amb ell tothom que vingués demanant passaport espanyol li donava passaport espanyol. I evidentment Jaime Vándor, el seu germà i la seva mare eren rossos, ulls clars, vol dir, era molt, molt, molt evident que eren esquenacin. Els van donar el passaport, els van posar les cases espanyoles, van passar tota la por que van poder, però es van salvar i reivindicaven, tant ell com el seu germà, el fet de que d'aquestes coses, d'aquestes tragèdies, se n'hauria de parlar. I com s'ha gestionat això? Doncs les tragèdies cada país les gestiona a la seva manera. Jo crec que s'hauria de reflexionar. Durant molt de temps, sobretot a Àustria, eren molt reticents a tocar el que havia passat durant l'Holocaust. Després,
Més posteriorment a Àustria que a Alemanya es va començar a estudiar molt els mecanismes que havien provocat aquesta desgràcia i aquesta tragèdia, l'estudi i la reflexió, jo crec que és important. Ens porta molts anys d'avantatge, però és que d'alguna manera són protagonistes els seus avantpassats d'aquesta tragèdia. Ells parlen del callar prolongat, no?, que va haver durant un temps i després van sentir, sobretot a Alemanya i Àustria, la necessitat de parlar de lo que havien protagonitzat, no?, d'aquest desastre. Hi ha silenci a Catalunya? Doncs sí, no, no se'n parla de l'Holocaust, però tampoc és un... Jo crec que ens hem de castigar per això. És una cosa que va passar al centre d'Europa, se n'ha d'anar parlant, crec que s'ha de parlar, però evidentment és diferent la situació d'Alemanya, d'Àustria, de Polònia, per exemple, no? Tenim aquí una ciutadana polonesa avui entre nosaltres, doncs és diferent. Ho han viscut molt, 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 molt a tocar. Víctimes. Víctimes. Després veurem les cares de les víctimes, d'algunes víctimes, les d'origen català. Doncs el doctor Bando reivindicava que les víctimes no són només els milions d'assassinats, que hi va haver, fins i tot considerava víctimes els supervivents dels camps d'extermini, perquè evidentment després d'una experiència com aquesta la persona surt completament canviada i en molts casos amb greus problemes, fàcils d'entendre. També deia que eren víctimes els supervivents en general, les persones que ho van viure a prop i se'n van salvar, però els hi va quedar aquesta ferida. Totes aquestes persones que se van haver d'amagar durant 3 o 4 anys en convents cristians per tota Europa, en esglésies, se va salvar milers de nens i nenes, però van haver d'estar 3 o 4 anys i en ocasions entraven als convents i els treien d'allà els nens i les nenes, no? També cal recordar els jueus del front de l'est. El front de l'est, la Wehrmacht, posava al davant els jueus quan atacaven els soviètics perquè si els mateixen els jueus i evidentment altres persones. Víctimes també són els suïcides, moltes persones no van esperar la mort directament, se van treure la vida. Les persones que van haver de fugir van portar aquí el Lluís Bassat en una conferència i el Vicenç Villatoro, i el Lluís Bassat els va dir una frase que a mi m'ha agradat molt. Diu, els jueus que tenien por, els jueus que no confiaven en Europa, es van salvar perquè van marxar abans a Amèrica i altres llocs. Els jueus que confiaven en Europa, els que eren valents, van morir. Per tant, moltes persones van haver de marxar, però no van haver de marxar perquè volguessin, sinó perquè no els hi va quedar cap més remei. Moltes persones van abandonar Europa. I dintre dels col·lectius, no parlem només de jueus, parlem de gitanos, parlem d'eslaus, de moldaus, d'ucraïnesos, de russos, de comunistes, de republicans espanyols, testimonis de Jehovà, opositors al règim per molt que fossin alemans, per tots els costats, perquè penseu que l'Alemanya nazi hi havia persones que tenien un certificat d'un quart de jueu. Se va arribar al punt de vigilar els avis. I llavors, si tenies un quart de jueu, tenies moltes limitacions i podies acabar a camps d'extermini per molt cristià que fossis. Però sorprenentment descobrien que tenies un avi que no ho sabies tu que havia estat jueu, a lo millor s'havia convertit. Els socialdemòcrates també, que també van ser exterminats i perseguits, molts sacerdots catòlics, s'ha de reivindicar la tasca de molts d'ells, i que es jugaven la vida, evidentment, als camps d'extermini van anar molts sacerdots també, homosexuals, disminuïts, i també jo crec que amb aquesta relació de persones víctimes hauríem de parlar d'alguns pocs, desgraciadament, de les víctimes del seu ideari, pocs, per alguns nazis després se'n van penedir de lo que havien fet i alguns ho han escrit en algun llibre o ho han relatat en alguna conferència, desgraciadament molt poc, això a mi em crida a reflexionar. I fa un moment m'acaben de comentar per aquí de que el Museu Pau Casals l'altre dia, ara no sé qui m'ho ha dit, estava al Museu Pau Casals i una parella negava l'Holocaust. Vas al Museu Pau Casals i dius que no ha existit l'Holocaust, doncs molt bé. Bé.
Bé, doncs ara sí que començarem a posar cara a aquestes persones, perquè sí que tenim clar la presència de comunitats jueves, l'expulsió d'aquells jueus que han anat per tota la Mediterrània, que han estat als Balcans, que són majoritaris als Balcans i altres llocs. He fet una selecció de cognoms de jueus catalans, vull dir, d'aquells cognoms que pràcticament no van existir a altres llocs de la península, que estan documentats per Gabriel Secal i per altres repetidament, i al costat posa el número de persones que a hores d'ara, a Yad Vashem, consten com assassinats. I quan dic Albelda, parlo de 17 persones amb cognom Albelda, documentades que van ser assassinades durant l'Holocaust. El Mosnino, que era un nom de jueus catalans, 276. Home, els cognom Barguillon, Barcila i Barcela, Barcela, si algú no li suggereix Barcelona, doncs, bueno, què hi farem? Uns 400 persones que van morir, que tenim documentada. Els famosos benveniste, benvinisti catalans, 800. El cognom català també és bastant contundent, no? 26 persones amb aquest cognom que van ser assassinades. Aquí a la dreta ha posat a la senyora Luna Catalán de Bulgària, que va morir a Viena, perquè també hi va haver molt de moviment, hi havia molt de moviment de persones pels Balcans. La família Caballé, per aquí ha vingut el Marcos Caballero, Mordejai Benavid, ha fet moltíssimes conferències, té un arbre genealògic de 600 anys que el porta falset, alguns de vosaltres l'heu conegut, el senyor Caballé, després Caballero i Caballero van a canviant, depèn del lloc on estaven residint, i per exemple als Balcans, doncs els jueus castellans eren molt nombrosos i aquells cavallers se van convertir en caballero, però bé, 19 persones que van morir, Forn, 3 persones, vinculats amb Girona, Girón, i cognoms molt semblants, 28, Cohen Confino, sobretot Confino, perquè parla d'una senyora que viu a Jerusalem, la senyora Maris Xucrun, que diu els meus avantpassats són de Santa Coloma de Queralt i durant 500 anys ho hem explicat. I l'alcalde de Santa Coloma de Queralt me va entregar un llibre de Santa Coloma perquè li portés i va ser molt bonic, perquè van estar 400 anys a Bulgària i ells diuen que són jueus catalans. I ella és nascuda de París i molt francesa també, no? És l'hereja de l'hereja de Lleida, no? 3 persones, Tarragano, 20 persones, Tortosa, 2 persones, Vidals, els famosos Vidals a casa nostra, un cognom que van utilitzar molts jueus catalans, 20, i n'hi hauria molt més. Per tant, jo crec que estem arribant a un punt interessant, no? Aquestes persones, el 1940, tenien aquells cognoms, estaven en comunitats jueves que es deien Comunitat Juerum Catalanorum o etcètera, similar. I bé, doncs ara anem a posar-los les cares, perquè la fotografia de la boda de Luna i Enrico Albelda, 1935, a Bulgària. Ara des d'ara no sé si el senyor Enrico Albelda va morir durant l'Holocaust, però un moment feliç, Albelda als Balcans, a Bulgària. A Bulgària hi havia moltes persones d'origen català, moltes. El senyor Raúl Almosnino és el de la dreta del tot, a l'Eija Macronissos, a Grècia, després d'haver lluitat durant l'Holocaust i haver sobreviscut, doncs el senyor Almosnino és el que tenim a la dreta, juntament amb altres soldats que havien, bueno, soldats, no els hi havia quedat un altre remei més que lluitar per salvar la vida, jueus a l'Eija de Macronissos, de Grècia. El cognom Barcilai, que hem comentat abans, a veure si es veu, aquest és l'amic Barcilai, de Salònica, i hi havia Bargilons, Barcelais, etc. Aquí, els que som docents, que n'hi ha uns quants per aquí, aquí hi ha més de 2 classes d'alumnes, no hi ha només un grup d'alumnes, No us espanteu, podeu comptar els alumnes i aquí hi ha més de 2 grups d'alumnes. Han juntat com a mínim 2 classes, després explicarem el secret, per fer-se la foto a l'any 1925 a Salònica.
perquè això de la ràtio, que als professors ens agradaria que fos la correcta, fa molt de temps que el món jueu la tenen bastant adaptada. Per tant, aquí no hi ha una classe d'alumnes de Salònica, hi ha dos grups, com a mínim, i després comptareu i veureu com és això. Una altra persona, Mosè Benvenistes, Benveniste, eren jueus catalans molt coneguts, una família molt noble, molts rabins hi va haver a Catalunya, i a Atenes, a 1940, tenim el senyor Mosè Benveniste. Home, pel que tingui ganes de discutir també, que diguin, oh, això és un invent, el senyor Buco Catalán, que va néixer el 1902 i va morir l'any 95, amb una foto quan se trobava bé i amb un camp de treball del que va poder sobreviure. És la mateixa persona. En aquest moment, els jueus tenen el costum, quan hi ha hagut una mort, de fer una pregària que se'n diu el Cadís, que és una pregària fúnebre. I vistes aquestes similituds que tenim entre jueus i cristians, m'he permès la llicència de llegir-vos una petita pregària que en la mort de totes aquestes persones, ni que fossin els camps d'extermini, segur que els que estaven vius, recitaven. I perquè jo crec que tenim les arrels molt juntes, jueus i cristians. No? Llavors, aquesta pregària que sempre, i que en homenatge a totes aquestes persones assassinades, faré només una petita part, veureu que podia ser perfectament cristiana. La pregària comença Git Gadal, Bellicatà, Semer, Rabà, Amén. Exaltat i santificat sigui el seu gran nom. Els jueus tenen prohibit parlar de Déu, perquè consideren que és tenir-li menys respecte. Bealma, Diberà, Ginuté, Behayam, Lig, Malhuté, Beyam, Zemà, Purcané, Vitareb, Nesijé, Amén. En aquest món de la seva creació, que va crear conforme a la seva voluntat, arribi el seu regne aviat, germini la salvació i s'acosti l'arribada del Messies. Amén. Segons qui li dius que aquesta pregària és cristiana, dius, correcte, no? La família Caballé-Caballero, que més d'un de vosaltres ha conegut el Marcos Caballero, mort de Jaibenavir, sortint d'una casa de Falset, la primera vegada que hi va anar i que va demostrar que havia fet una tesi doctoral, 600 i pico anys. Jo crec que és dels catalans més documentats, perquè està documentat a finals del segle XIV, a Catalunya ja, i l'arbre genealògic és recte, ininterromput. Per tant, el mort de Jaibenavir, que viu al sud d'Israel, a Berseba. També van morir, com he dit abans, 19 persones de la família Caballé, precisament les més benestants de la família, que van abandonar Estambul. Jueus turcs rics van marxar a començament del segle XX a França i els pobres a l'Argentina. Els que van anar a l'Argentina es van salvar, els que van anar a París i a França, molts cavallers, aquells 19, van morir, grans i petits. Després, un altre, la família Gerón, de Silva, en Bulgària, que tenim aquí tota la família Gerón, però penseu que el recorregut, l'extensió d'aquestes famílies se movia moltíssim. A la República Txeca també vaig trobar aquesta làpida de Vila Gerón. És curiós que adapten els noms del país, Vila, no té res a veure amb els catalans, però el Girona el respecten i no mou ni una lletra. I en entorns lingüístics que no tenen res a veure amb el nostre, té molt de mèrit això, perquè moltes vegades en alguns quins països, sobretot als Balcans, hi havia el cirílic, etc. No, ells mantenien el Girona de totes. Parlaven abans dels Confino, una família d'origen en Santa Coloma de Queralt, de Josif i Matilda Confino, que són família de la senyora Marie Xucrun, que he explicat abans de l'Holocaust, allà a Bulgària. La senyora Marie Xucrun ha fet un llibre explicant
que durant 400 anys els seus pares, avis, besavis, els han explicat, nosaltres som jueus catalans i vivien a Carnavat, Bulgària. I curiosament, quan decideixen abandonar Bulgària per anar a França, diu, nosaltres som jueus catalans. Han viscut 400 anys a Bulgària i s'hi diu que són jueus catalans. I la Sara Mayeri Shukrun, sempre que parla d'ella, de la seva família, diu que són jueus catalans i després, per motius que podeu imaginar, molts jueus francesos abandonen França i marxen a viure a Israel. Aquest és el cas de la senyora Marie Shukrun, que per aquí hi havia una persona que la va conèixer, que va anar a veure un viatge que va anar a Israel, i li agrada molt rebre a persones de Catalunya i parlar el català que encara manté. Per tant, ella documenta aquest origen català a Santa Coloma de Queralt. Tota la família ha anat a visitar Santa Coloma de Queralt unes quantes vegades. Un altre cas, el de Rebeca de l'Areja, un cognom vinculat amb Lleida, com el cognom Segre. El cognom Segre l'he de buscar. Vaig conèixer persones amb cognom Segre a Israel. Doncs va néixer a Sofia, Bulgària, va sobreviure a l'Holocaust i va morir a Israel l'any 1993. Un altre cas, el de Jaco Tarragano. Abans han aparegut uns quants Tarragano, Tarragano. Doncs encara hi ha Tarraganos en molts llocs, però sobretot a Estambul. I m'ha agradat posar aquesta diapositiva perquè la persona més experta en música jueva de la comunitat jueva d'Istambul és el senyor Jaco Tarragano, que es dedica a editar també aquells CDs de música jueva, i justament és el senyor Tarragano que també ha vingut per aquí a veure de tant en tant, no només Tarragona, Tortosa i altres llocs de Catalunya. També li podem preguntar si creu que els seus avantpassats eren catalans o no. Recordeu allò que us he dit a l'escola, uns quants docents que sou per aquí, no? Doncs aquesta és l'escola, estudiants de l'escola jueva de Carnavat, en Bulgària, en 1933. Com se sap, aquí hi ha una persona que no és alumna, aquí hi ha una altra que no és alumna, aquesta que no és alumna, aquesta que no és alumna, es podeu comptar. A mi me surten menys de 26. Vale? I per què dic això? Perquè totes les escoles jueves del món, des de fa segles, la ràtio és de màxim 25 alumnes. Està prohibidíssim tenir més de 25 alumnes, per motius religiosos, perquè al damunt després doncs, és un gran avantatge pels alumnes, no? 25 al màxim, per això que en aquella foto que n'hi havia molts, més de 25, allà hi ha dos cursos. Per què? Perquè resulta que una interpretació des de fa més de 2.000 anys que diu les lletres hebrees tenen un número i pot utilitzar les lletres hebrees per fer gematria i altres coses. El nom de Déu, el número és 26. Com que tot ens ve de Déu i Déu se l'ha de respectar i ell ho sap tot, seria profanar el nom de Déu tenir 26 alumnes amb un professor. Per tant, màxim 25. Està bé, no? Des de fa més de 2.000 anys, sempre 25. I dit a tot arreu que en el cas de que tinguis l'alumne 26 ja t'espavilaràs, però no pots tenir en una aula 26 alumnes, ni 27 ni 28. Màxim 25. Per tant, jo crec que valia la pena recordar-lo. I ja acabant, enmig d'aquesta barbàrie, d'aquestes tragèdies, que fins i tot s'arrosseguen durant generacions, evidentment, doncs el missatge dels justos, el missatge és que abans hem entrat una mica de totes aquelles persones, aquells sacerdots que protegien gent, altres persones que se jugaven la vida literalment protegint a persones, doncs que sapigueu que l'Estat d'Israel reconeix 28.000 justos de les nacions, 28.000 persones demostrades de que van salvar persones jugant-se la vida. I hi ha persones com Wallenberg, Raúl Wallenberg, que va desaparèixer, Luis Martins, que era un diplomàtic brasiler, Lutz, que era un diplomàtic suís, Senpo Sugihara, que era un diplomàtic japonès, però el que ens crida a nosaltres l'atenció, per exemple, és
que el Miguel Ángel de Mugiro, que era un ambaixador espanyol a Budapest, es va queixar repetidament al Generalíssimo de lo que estava passant, i tan cansats estaven de que demanés fer alguna cosa i no li deixaven fer, que el van cessar i el van enviar a Madrid. Amb la sort de que el seu substitut, l'Àngel Sanbriz, ho tenia molt clar, i quan va arribar allà va salvar a 5.000 jueus, 5.500, començant pel Jaime Bandor, el seu germà, etc. etc. I no li van donar cap ordre, i quan va acabar la Segona Guerra Mundial, la seva carrera diplomàtica va anar, diguem-ne que, a un congelador, i quan el Generalíssimo va necessitar reconciliar-se amb el món i amb la ONU, tal, va voler reivindicar que els diplomàtics espanyols com Sanbriz rebien ordres. No ha aparegut cap ordre, això és una ficció. Per exemple, a Romania, José de Rojas, també un altre diplomàtic espanyol, quan va veure aquella tragèdia, demanava informes, què puc fer, estan matant jueus, no li deien res, va salvar més de 500 i pico jueus, alguns es va treure del tren on anaven els camps d'extermini. El Roland de Miota, que era el cònsul a França, també va salvar molta gent, va fer cartes de protecció, se jugava en la carrera diplomàtica i alguna altra cosa. I després ja, el que ja és espectacular, és que un diplomàtic de la legació espanyola a Berlín, el senyor Santaella, va tenir durant tots els anys de l'Holocaust una família jueva a casa seva. La gent que feia el servei eren jueus i es va protegir a casa seva durant tot. Recordar això, que els diplomàtics que van protagonitzar aquells gestos de delegacions espanyoles, la majoria després ho van pagar. Ho van pagar perquè no van tenir el progrés que haurien hagut de tenir si haguessin sigut diplomàtics anglesos o altres, perquè això se va valorar moltíssim. I dit, hi ha un llibre d'un periodista de La Vanguardia en el que se demostra que no hi ha cap ordre perquè aquells diplomàtics salvessin a ningú. Ho van fer perquè senzillament no podien suportar la barbàrie. Bé, doncs jo crec que per avui ha estat bé. Vosaltres decidireu si hi va haver un holocaust de jueus d'orígens català o no. Convidar-vos a que, si teniu l'ocasió, vingueu a la clausura d'aquest cicle el 4 de desembre, que parlarem de les comunitats joves catalanes avui. Hem fet el recorregut que la regidoria, jo crec que hem trobat encertat, a mi m'ha agradat molt, arribar al dia d'avui a parlar què passa amb les comunitats joves catalanes avui dia. Moltes gràcies, tot a rebar, i espero que heu passat un bon moment, i si algú té alguna pregunta, doncs encantat de respondre-la si ho sé. Gràcies.